Aquest vídeo té com a objectiu treballar la flexibilitat. La flexibilitat és la capacitat d'extensió màxima d'un moviment en una articulació determinada. I existeixen dos tipus, la flexibilitat dinàmica i la flexibilitat estàtica. Aquest concepte no s'ha de confondre amb l'agilitat, que és la capacitat per executar moviments en diferents direccions i sentits de manera més ràpida i precisa. Primer de tot, explicam als alumnes que, com anteriorment hem vist, hi ha dos tipus de moviments, els estàtics i els dinàmics. En aquesta activitat es treballaran els estiraments estàtics mitjançant la instrucció que donarà un dau al tirar-lo, on hi constarà els principals grups musculars. Per exemple, hi apareixeran els quàdriceps, glutis, isquiotibials, etc. Mitjançant l'aplicació TeamMaker es faran dos grups de forma heterogènia. Aquesta activitat consistirà en formar dues files, una per equip, en la qual s'hauran de tombar de cúbit sopint a les mans allargades als peus dels seus companys i al principi de tot el primer company tindrà una pilota que s'haurà d'anar passant dels peus a les mans i de les seves mans al peu del company. Una vegada ja no tingui la pilota, s'haurà de posar al final de la cua per seguir així una cadena, fins a arribar a la paret. El primer que arribi, guanya. Per tornar, seguiran la mateixa seqüència però en diferents exercicis. El primer de la fila tindrà una pilota en les seves mans. Abans de passar-la al company que té al darrere, haurà de fer els següents estiraments, a baix, a dalt i passar-se entre les cames. Quan l'alumne ja no tingui la pilota, passarà al principi de la cua, per seguir la cadena i arribar a l'altre costat. La classe es tornarà a dividir en grups de 3 persones mitjançant l'app TeamMaker. Aquestes tindran unes targetes, les quals contindran una imatge i unes paraules prohibides, que cada un llegirà a partir d'un codi QR que es proporcionarà. Si són 3 membres, A, B i C, el membre A acollirà una targeta i li anirà donant instruccions al membre B, perquè realitzi la mateixa postura que la que apareix a la fotografia. El membre C estarà observant els altres dos i comprovarà que el membre B ha complert la posició. El joc consisteix en que a partir de l'app TeamMaker, el qual realitzarà grups heterogenis, dividirem el grup classe en 2 subgrups i cada grup tindrà un mòbil de l'app descarregada d'una ruleta, la qual els donarà les instruccions per poder posar una part del cos on indica l'app sota un mural realitzat per nosaltres del Twister. Seguidament, realitzarem el joc de limbo. Amb aquest joc, els alumnes poden millorar la flexibilitat de l'esquena i dels malucs. Per finalitzar la sessió, es planteja una activitat divertida, més relaxant i on s'exercita les articulacions i moviments facials, fent-nos conscients dels flexibles que són. Per tant, per realitzar aquesta activitat, el grup classe es posarà per parelles i s'asseuran un davant l'altre, començaran a experimentar els diferents moviments que poden realitzar les articulacions de la cara i hauran d'aconseguir que el seu company rigui fent querusses o ganyotes.